de l'educació al llarg de la vida és una realitat que palpem i que vivim. Jo mateix he estat vivint un sistema educatiu des de la infància fins als 20 i tants anys que em vaig graduar, però després he hagut de continuar i he fet molts canvis en la meva vida, i en aquests canvis professionals ha estat vinculat sempre a algun sistema d'aprenentatge o de formació addicional a la inicial. I veig amb els meus fills i les generacions que ens succeeixen que això es normalitza, diguem, i s'estandaritza. Les persones són conscients que amb la formació inicial, per molt enllà que vagi, encara que hagi arribat als 20 i tants anys i a vegades quasi als 30, no és una formació que els permeti enfocar la resta de la seva vida, sinó que els canvis que en l'ambient es produeixen i els canvis interns que es produeixen en les pròpies persones fan que un tingui la inquietud, a vegades la necessitat imperiosa i a vegades la inquietud que sorgeix a dintre, de formar-se o de simplement canviar de línia d'actuació a dintre d'una professió o canviar inclús canviar de professió completament. No? Això es va generalitzant i és evident que per fer-hi front en aquests reptes, d'alguna manera, que es presenten a nivell individual i col·lectiu, doncs els sistemes d'educació a distància han estat pioners, han avançat respecte als sistemes educatius presencials, que també han jugat un paper important, però és evident que els sistemes educatius a distància, i en particular les universitats com la UOC, doncs han jugat un paper fonamental en avançar-se i donar aquest servei que cada vegada la societat i les seves persones, els constituents, exigeixen i demanen amb més força. I jo crec que això continuarà, continuarà, i inclús en alguns casos veurem com els sistemes educatius a distància influeixen d'una manera positiva sobre els sistemes educatius tradicionals i en particular l'ensenyament presencial. Ja està passant que hi ha estudiants que puguen triar entre un ensenyament, estudiants tradicionals de 20 i pico d'anys, que puguen triar entre un ensenyament tradicional i presencial o un ensenyament a distància, opten per l'ensenyament a distància perquè li veuen algun avantatge. I és un fet que jo crec que els sistemes s'han de relacionar entre ells i que els uns ajudin els altres i els altres ajudin els uns és positiu. Simplement jo crec que el sistema educatiu és tan important que la diversitat i la heterogeneïtat del sistema no ens ha d'espantar, al contrari, ha de ser, és bo que hi sigui i és un element de progrés i que ajuda a que es trobin solucions, si no les troba un, les troba l'altre, i aquestes solucions es generalitzin i impulsin el conjunt del sistema. Ho veig així com extraordinàriament positiu.